comenzar, buenas tardes, mi intervención agradeciendo a la Económica la oportunidad de este debate, a todas las entidades que han colaborado en su organización, agradecer la presentación que ha hecho Paco Oltra y sobre todo porque nos interesa en estos momentos establecer nuestros puntos de vista, nuestras preocupaciones. És la primera vegada en la nostra història que paguem més diners pels interessos del deute i per l'amortització, més de 4.200 milions d'euros, que tots els diners que paguem en educació. La democràcia té que estar enfortida, revitalitzada, potent, capaç d'il·lusionar i no de situar-nos en aquesta atmosfera de que finalment la política és el problema. Jo crec que la política és la solució. I a més, per primera vegada des de fa 6 anys generem ocupació neta en 6.000 nous llocs de treball. Pujar el número d'autònoms, que no pujava des de l'any 2008.